Aquest any s'ha organitzat a Tremp la primera jornada d'orientació professional pels alumnes de les nostres comarques. Aquesta iniciativa és molt similar a la que també s'ha fet des de l'Alt Urgell, organitzada per l'Oficina Jove del Consell Comarcal, i també la que s'ha fet des de l'Alp a la Cerdanya. S'han fet diversos tallers en els quals els alumnes han pogut veure les diferents famílies professionals que hi ha aquí, i això els ajudarà a decidir el seu futur professional. Tinc un cel i un infern a dins, milers de nits que es fan matins, comptant les llàgrimes al buit, he pres a caure cap amunt, dins el pla, ai, ai, hi ha una estrella que em diu que no et trepitgi mai ningú, no deixis mai de ser tu. Qui sóc jo per dir-li que no? Qui sóc jo per dir-li que no? Qui sóc jo per dir-me que no? Si veig l'error com una religió, reso a les nits per viure dies nous, estimo el sol quan fa dies. Creiem que apostar per la formació professional és apostar pel futur dels nostres adolescents i joves. El teixit productiu està esperant amb els braços oberts a tots aquests futurs professionals. Per viure has de poder també tenir una formació i que després hi hagi una resposta en el mercat laboral sobre allò que estàs format per fer.